Hola, sóc la Mun i sóc practicant de xamanisme. Tal com us vaig dir diumenge passat, avui porto una breu meditació per contactar amb les Nornes, aquests éssers de la mitologia nòrdica del que vam parlar en el darrer vídeo i que són les que fan el destí de tot el que existeix. Aleshores, no vull fer la meditació molt llarga, així que per entrar en relaxació ja us demano ara que us poseu en una postura que us sigui còmoda, música ja n'hi haurà en el vídeo i que sobretot presteu molta atenció a la vostra respiració, que sigui una respiració profunda però sense exagerar, sense que en algun moment tinguem la sensació que l'estem forçant, que ens falta treure més aire o agafar més aire, una cosa així. El nas, i sempre una mica el que fem és que traiem tant com podem i quan ens entra i ens surt l'aire sentim com un plena regenera, neteja, energitza tot el cos a l'entrar i com al sortir s'emporta tot allò que no ens convé i no necessitem. I si voleu podeu pausar el vídeo i començar a respirar així conscientment, molt pausadament, abans de que jo us comenci a parlar. Bé, començarem. Esteu respirant suaument i profunda, sense forçar-ho pel nas. I, a poc, visualitzeu. Si voleu, amb els ulls tancats, podeu portar la vista interior enmig de les vostres celles i començar a visualitzar com la respiració entra i va cap a la zona del centre del vostre pit i com aquí es forma una esfera del tamany del vostre puny, d'un verd brillant, d'un verd maragda, que batega pràcticament al ritme del vostre cor. És la crida de la terra que se sincronitza amb vosaltres. És la crida suau de les arrels de l'arbre d'Yggdrasil. Aquesta esfera batega i es va fent més gran amb cada respiració, fent-vos sentir com la Mare Terra us protegeix. Fer-vos sentir des d'allà on esteu com si la Mare Terra estirés suaument de vosaltres i amb la pròpia gravetat us portés cap a la seva profunditat, cap a la seva serenor. L'esfera s'enxampla, deixeu-li espai perquè es vagi fent gran fins que us rodegi. Un cop us rodegi, podeu començar a visualitzar com us trobeu amb un serè paisatge molt verd i com darrere vostre i pels costats a la terra podeu veure les arrels del majestuós arbre d'Yggdrasil. Podeu tocar la fusta de les arrels, els nusos, les vetes, amb els ulls tancats, sentint que aquest arbre, antic com el temps, arrelat a les profunditats de la terra, us transmet en aquesta connexió la seva energia, la seva saviesa antiga, la seva força. Respireu i noteu al vostre voltant. L'únic que hi ha és algun insecte, alguna papallona, alguna libèl·lula, atrets per l'aigua d'un gran pou de pedra que teniu davant.
que rebossa d'aigua pràcticament fins a dalt, on floten les fulles i les flors d'alguns lotus, rosats, blavosos, blancs. Concentreu-vos mentre respireu amb l'olor de l'entorn, com de terra mullada després de la pluja, d'herba, de la fusta, de l'arbre. I així concentrats, seguiu respirant, seguiu dibuixant dintre d'aquesta part de la vostra ment que està ara molt connectada a la terra. Seguiu dibuixant el paisatge. El paisatge té llum, són raigs de sol filtrats entre les branques d'Yggdrasil que us arriben amb aquella dolçor, amb aquella mena de carícia, amb el que hi ha una llum tènue però suficient. I en aquesta llum tènue, al fons del panorama, hi veieu difuminades les siluetes de les tres nornes, que pausadament, amb moviments molt tranquils, harmònics, fent servir els braços com amb una mena de dansa, estan escrivint suaument amb els dits símbols en un gran tronc. Veureu com aquests símbols tenen una mica de brillantor. Veureu com floten al voltant del tronc, al voltant de les pròpies nornes, com es barregen unes esteles de símbols amb les altres, com els símbols floten a l'aire, com s'acosten i us emboliquen donant-vos una immensa sensació de calma i de protecció. Doneu-vos temps i espai per contemplar aquest panorama i perquè la vostra ment divina i interior comprengui que el que elles estan teixint o dibuixant és la xarxa de l'energia universal on hi ha tots els camins que es creuen, totes les possibilitats que succeeixen alhora. Urt, verdandi, escut, passat, present, futur, treballant alhora teixint l'entramat de les vides de tots els éssers que existeixen, i el que això us dona és pau, perquè veieu com es fa d'una manera harmònica, perquè veieu desfilar flotant davant vostra aquesta energia pura, escrita tan curosament, que flota i que us mostra entre la bruma totes les possibilitats i us fa entendre que vosaltres podeu triar els camins a seguir, que fins i tot podeu errar i recuperar un altre camí, que podeu interactuar amb el passat i amb el futur. Avui les nornes només volen que integreu això, la seva protecció, i que visualitzeu aquesta xarxa, us en sentiu part, amb la serenor, amb la felicitat que dona saber que col·laborant amb elles nosaltres som artífex del nostre destí, que el que elles escriuen són tots els possibles camins. Visualitzeu els símbols flotant, baixant i pujant, ondulant pel tronc, les seves mans, acaronant l'arbre, separant-se de l'arbre, ajuntant-se amb aquesta dansa, dibuixant una i una altra vegada a l'aire signes d'infinit i deixant el seu pas amb els dits, esteles de runes, de símbols màgics, d'energia teixida i dibuixada, amb tota l'harmonia,
amb tota la saviesa i amb tot el poder. Respireu, contempleu aquest paisatge, sentiu-vos immersos de tota aquesta saviesa, de tot aquest poder ancestral, de la profunda protecció i de la profunda comprensió de com ens poden ajudar a prendre cada vegada els camins, de com ens poden ajudar a anar enrere i endavant en el nostre present. No us pareu a pensar si això és possible o no, si és complicat o no. Només contempleu aquesta màgia, respireu profundament, oloreu la terra mullada, escolteu el fràgil soroll dels pocs insectes que s'hi passegen. Poder una papallona o una libèl·lula es posa sobre de vosaltres. Les nornes segueixen treballant i tu, la teva feina, només és respirar i contemplar aquest entramat, aquesta bellesa i aquesta pau per imbuir-te'n, per empapar-te, per guanyar aquesta serenitat i aquest coneixement ancestral, màgic i tan important. I sobretot sigueu conscients que vosaltres, la vostra energia, és part d'aquest entramat de símbols lluminosos que esteu contemplant, que esteu sentint que us emboliquen, que volen amunt i avall, a dreta i esquerra, que fins i tot us atravesseu i vosaltres atravesseu sense bellugar-vos, no us bellugueu d'on esteu dintre del paisatge. Respireu profundament, observeu, escolteu, sentiu. I ara veureu com a poc els símbols lluminosos es van esvaint. Elles segueixen treballant, però és com si la seva imatge es fes borrosa, com si hi hagués una fosa cap al negre. Vosaltres podeu tocar una darrera vegada les arrels de l'arbre com per reafirmar-vos que teniu un lloc on tornar a tenir aquestes sensacions, a comprendre, a sentir-se en part. I a poc aneu tornant cap a casa, notant com el paisatge es difumina, torneu a ser conscients de l'esfera verda, que a poc bategant i girant molt lentament, es anirà encongint fins tenir el tamany del vostre puny al centre del vostre cor. I quan estigui allà situada, podeu a poc anar sortint de l'estat meditatiu. Bé, ara ja sabeu com aneu sortint de la meditació, feu paulatinament, aneu movent ditets, pauets, a poc, i aneu tornant al lloc d'aquesta realitat quotidiana on sou, descansats, potser inspirats. Sabeu que podeu tornar-hi quan vulgueu. És un espai de calma, és un espai de poder, és un espai de comprensió on poder no us arribi un missatge concret. No té importància. El que és important ara és que entreu en aquest espai i, com deia la meditació, us empapeu i us imbuïu de tot el que allà sentiu i que la repetiu més endavant. I que si teniu alguna sensació, alguna cosa que veieu que no sigui del que jo ja he anat parlant, l'apunteu i seria interessantíssim si m'expliqueu alguna cosa. Moltes gràcies, com sempre, pels likes, per les subscripcions, que espero i vaig veient com segueixen creixent per fer això més gran i més viu.
Ens veiem diumenge que ve. Fins aviat.